Hola, soc Suni Masmaneu, psicòloga educativa infantil, terapeuta familiar i de parella. I des de fa 6 anys que soc formadora de la FAMPA Penyagolosa Castelló. La primera xerrada que us presento es titula Com educar sense crits i càstigs des de la disciplina positiva. Aquesta xerrada va dirigida a totes les famílies d'infantil i de primària. I també hi ha una versió de disciplina positiva en l'adolescència per a les famílies dels IES. En aquesta xerrada farem una breu introducció per a conèixer la disciplina positiva. D'aquesta forma descobrirem quins són els conceptes bàsics de la disciplina positiva per a facilitar-nos el nostre dia a dia i ensenyar-nos a com podem educar sense crits, ni càstigs, ni premis, ni recompenses als nostres fills. Us convido a vindre a aquesta xerrada per a que pugueu descobrir altres alternatives als càstigs. La segona xerrada que us vinc a presentar es titula Stop a l'assetjament escolar. Aquesta xerrada va dirigida a les famílies d'infantil, primària i dels IES. Aquesta xerrada, a més de conèixer quines són les persones implicades en l'assetjament escolar, també us ajudem a treballar l'assetjament escolar des de la família. En aquest cas, estudiarem com podem comunicar-nos, com podem acompanyar a nivell emocional als nostres fills davant d'una situació d'assetjament escolar, siguen ells víctima, assetjadors o espectadors. La tercera i última xerrada que vinc a presentar-vos es titula Descobrint les nostres emocions. En aquesta xerrada, que va dirigida a les famílies d'infantil i de primària, vinc a que descobrim en família les emocions. Vinc a que coneguem, a que sàpiem definir-les, a que sàpiem assabentar-nos de quines emocions estem vivint en el dia a dia, ja que en la nostra vida quotidiana, degut al ritme de feina, degut al ritme de feina també que tenen els nostres fills, la nostra vida passa molt ràpid i focalitzem poc en les emocions. Molts cops les preguntes que llancem als nostres fills o com es comuniquem en els nostres fills són preguntes de l'estil què has dinat avui, en què has jugat al pati, com ha anat l'examen, tens deures, què has estudiat avui. No ens preguntem com estan o què és el que necessiten. En aquesta xerrada el que anem a tractar és de descobrir les nostres emocions i les dels nostres fills. Us convido a vindre a aquesta xerrada que segurament us agrada i us emociona.